Hola, molt bona nit. En les últimes hores el fred i el vent està sent el protagonista i pel que fa als titulars, el que fan referències al que tindrem en els pròxims dies. Bàsicament tindrem sol, vent i fred. I el més destacable, a mi aquest fred, les gelades, ja hem tingut gelades destacables cap a l'interior d'esta nit, es faran una miqueta més intenses la pròxima matinada i fins i tot la nit de divendres a dissabte, ja veuríem, podien arribar dèbilment a punts molt a prop del litoral. I pel que fa també al següent titular, el vent que avui i demà de matí encara bufarà amb ratxes fortes, sobretot al nord de Castelló. El més destacable és que amainarà demà de vesprada, és una bona notícia perquè demà encara podrà bufar amb ratxes que poden superar fins i tot els 100 km per hora cap a la zona nord de Castelló. Hi ha un avís taronja cap a l'interior de la província. Pel que fa a imatges del dia d'avui, imatges que ens mostren el que hem tingut en les últimes hores, i pel que fa a les ratxes de vent, observen, hem superat els 100 km per hora ja a Fredes o Viver, també per damunt de 90 hem tingut ratxes registrades a Catí, a Xert o a Vilafranca, i per damunt de 80 a la Jana, però també ha fet molt de vent a la província de València i la d'Alacant. Hem superat també els 90 km per hora, per exemple, a l'Observatori d'Utiel i de Titaguas. També per damunt de 80 ha bufat a l'Observatori de Puçol o també a la partida d'Algorós d'Elx. A Calles també han superat els 70 i per damunt de 70 també al nord de la província d'Alacant a l'Observatori de Gaianes. Com diem, un dia dominat per aquest vent en general de mestral que ha estat bufant persistent i que ha deixat molt bona visibilitat. Al matí hi havia núvols abundants que després han marxat i han deixat un dia assolellat. La mar també moguda a primeres hores de la jornada, mar de fons pel vent que estava bufant mar endins, sobretot cap a la zona nord de les Illes Balears. Imatges també, en aquest cas, de la zona de Cullera, i observen com bufava el vent també cap a la zona del Port de Sagunt, imatges que ens feia arribar Minerva Gràcia, com hem comentat, ratxes que han arribat a superar en alguns moments cap a aquesta zona els 80 km per hora. Més imatges també de vent, en aquest cas, més cap al sud ens desplacem. Aquestes són imatges també de la zona de Torrevieja, on també el vent de mestral s'ha deixat notar en el dia d'avui, i també la mar moguda, però entrava eixa mar de fons del vent que bufava, com comentem, mar endins. I per últim veuré també imatges, en aquest cas, de la zona marítima propera a Xàbia, al matí núvols abundants, el vent també estava bufant moderat i després la vesprada ha quedat una miqueta més tranquil·la. També la tendència de la situació marítima serà a calmar a partir de després demà. Com hem comentat, el més destacable també, el fred en les últimes hores. Observen els tolls estaven gelats cap a la zona de Cases de Molla, cap a l'interior, i encara quedava una miqueta de neu en algunes zones més ombrívoles, i també a la zona de Morella veiem la neu que encara quedava i les conseqüències d'aquestes temperatures baixes de les últimes jornades. A mi, aquest valor, avui hem tingut 5 graus negatius a Morella, amb els núvols que hi havia al matí, després ha quedat un dia més assolellat, amb unes temperatures molt destacables per baixes, però avui és una barreja entre la temperatura que tenim i la velocitat de l'aire. Recorden que la sensació que tenim depèn de l'energia que perd, que diguem-ne, a la velocitat a la que s'evapora la suor, i aquesta velocitat a la que s'evapora depèn també de la velocitat del vent, i al tindre vent amb ratxes més moderades, més intenses, s'evapora més suor i tenim més sensació de fred. De fet, en la següent taula preparem amb una temperatura que marca el termòmetre d'1 grau, però amb un vent de 20 km per hora, nosaltres sentim com si hi haguera -8, i amb una velocitat del vent de 50 km per hora, la sensació és de -18, per tant, molt destacable l'efecte del vent. En aquest cas són les temperatures que marcava l'estació meteorològica, mínimes que han arribat a Fredes a 7 graus negatius, Vilafranca 5 negatius, també ha fet fred cap a l'interior d'Alacant, a Fatxeca ha arribat als 3 negatius, a l'Observatori del Càmping de Bocairent també 3 negatius, Titaguas 2 o Utiel 1 negatiu. I hem d'afegir el vent. A Fredes, a mi aquests 7 negatius, hem tingut ratxes de vent que han superat els 100 km per hora. Per tant, la sensació de fred era gèlida a les comarques d'interior, que es mantindrà esta pròxima nit. Més imatges, fotografies també, que mostren, d'una banda, la mar que estava moguda, com hem comentat, en mitja mar de fons, que tendirà a amainar en les pròximes jornades, i també els núvols mitjans i alts que hem tingut en el dia d'avui, que són encara part d'aquesta borrasca que està ja desplaçant-se cap a la zona d'Itàlia i que encara espentava aquests núvols de matí que després s'han desfet, i ja al migdia ha predominat un dia més assolellat, però amb un ambient en general fred, el que hem tingut sobretot a les comarques d'interior. Estem dient que esta vesprada, on les zones on el vent havia amainat i al sol, la sensació era una miqueta més agradable, però atenció, esta pròxima nit es prepara una nit molt freda i el vent encara bufarà amb ratxes molt fortes, sobretot cap a la zona interior i nord. Aquestes són imatges de Xàbia amb aquesta bona visibilitat que havien deixat el dia d'avui. Repassem algunes màximes d'avui.
Castelló-Vilareal han tingut 12, les Alqueries 11, també 11 a Onda, Catí ha tingut 2 i Morella 0 graus de màxima. Per tant, ambient molt fred cap a l'interior. Província de València, València han arribat als 14, Gandia, Xàtiva 13, Puçol ha tingut 11, Ocheste, Godelleta 10 de màxima. Més valors de temperatures màximes de la província de València. Han tingut 11 a Anna, Casinos, Ontinyent 10, Bunyol ha tingut 9, Xelva 7, Utiel 5. I recorden que amb el vent la sensació era d'una temperatura per davall de 0. Per tant, amb el vent la sensació tèrmica clarament inferior. I per últim, repassem alguns valors de temperatures màximes d'Alacant. Hem mantingut 14 de màxima a Xàbia, Alacant, Benissa ha tingut 13, 12 hi havia cap a Orihuela, 10 cap a Novelda o Alcoi ha tingut 8 graus de màxima. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores ens mostren, recorden que ahir parlaven de l'entrada d'aire fred, s'ha produït, hores d'ara estem ja, l'aire fred ja el tenim damunt de nosaltres i aquesta és la línia, el front, la borrasca, que és la que ha deixat les pluges dels últims dies, ja retira cap a la zona d'Itàlia, observen perfectament format el caragol que es desplaça cap a Còrsega i Sardenya, encara teníem núvols en el dia d'avui que es retiren, però tota la llengua d'aire fred es manté i encara les nevades estan produint-se al Cantàbric i al Pirineu, on encara arriba aire humit. Així al nostre territori s'arriba ja molt sec, ha perdut la humitat després de travessar totes les serralades. La situació prevista demà al migdia el que ens mostra és pocs canvis. Observen que el que tenim és la borrasca situada cap a la zona d'Itàlia i el vent de mestral que encara es mantindrà, tot i que la tendència és a amainar i la llengua d'aire fred encara ens abraça completament, es mantindrà amb nosaltres fins el cap de setmana. De fet, demà de nit, quan el vent calme, serà quan les temperatures mínimes seran més baixes, sobretot a les zones més fondes. Per tant, el que tenim per davant bàsicament és oratge estable i fred. Esta nit i demà de matí, cel ras i vent fort, sobretot al nord de Castelló interior, ratxes que poden superar els 100 km per hora, ambient molt fred a primeres hores i situació marítima moguda mar endins, amb zones de forta marejada. Pel que fa a la vesprada, la notícia és que el vent amainarà cap a la província de Castelló, sobretot cap a la zona sud, encara alguna ratxa moderada cap al nord. Hi haurà més núvols, sobretot en punts de l'interior, i es mantindrà el cel ras cap al litoral. A la província de València també el vent amainarà la segona part del dia, bona visibilitat, ambient fred en general, amb el mar situació encara moguda, mar endins amb zones de marejada i el vent fins i tot girant a sud-est cap a la zona marítima, a la part nord de la zona marítima de València. I pel que fa a Alacant, també una vesprada bàsicament amb cel ras, el vent encara bufarà amb alguna ratxa moderada i algun nuvolal podíem veure al final de la jornada cap a l'interior. Els següents dies s'han vist al cap de setmana. El que hem comentat, bàsicament el més destacable és l'ambient fred es mantindrà. Observen el canvi. Dissabte el vent ja no bufa de mestral, bufarà lleugerament de llevant i de gregal i això portarà més núvols i fins i tot podem tindre sud de València, nord d'Alacant, precipitacions dèbils que podrien ser en forma de neu per damunt de 800-900 metres, fins i tot cotes inferiors als 600. Afectarien la zona de muntanyes d'Alacant i alguna zona interior de la província de València. Duraria molt poc. Diumenge, dia completament diferent. Apareixerien moltes serralades de la zona d'Alacant, podien estar blanques per un dia ras i ambient molt fred de matí i temperatures màximes un poc més altes. De nou, dilluns tornaria a entrar llevant i alguna gota que podia afectar les zones del litoral. Per tant, el més destacable és que esta nit molt de fred, encara de matí vent de mestral moderat, amainarà i del cap de setmana, dissabte, més nuvolositat i alguna gota i algunes volves cap a la zona nord d'Alacant, sud de València i diumenge, sol en general però amb un ambient fred. Acabarem amb imatges i fotografies encara recordant algunes de les d'ahir. Recorden, moltes gràcies per les imatges, es poden enviar al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es. Aquestes són imatges de la Serra de Bèrnia, van ser un espectacle no per la quantitat de neu que va caure, però sí pel fet de deixar enfarinat moltes zones. Aquestes són imatges de l'embassament d'Ulldecona, hi arribaren moltes imatges que eren falses, que no eren del dia d'ahir, van circular, però aquestes sí que són d'ahir i van deixar en algunes zones, la veritat, unes imatges per a recordar. Acabem amb més imatges també mostrant, està ben recuperat abans, de la zona del Boixec, com comentem, la situació marítima encara es manté una miqueta moguda en aquesta mar de fons, però amainarà. I pel que fa al dia d'avui, aquestes són imatges de la zona de Catarroja, amb un dia radiant i aquesta bona visibilitat. Demà continuarà un cel completament blau, estos dies amb una massa d'aire freda i el vent sec d'aquests dies de bona visibilitat, perfectes per a fer aquestes fotografies panoràmiques com esta de la zona de Gandia. I també està, per exemple, de Moixent, aquesta perspectiva de la població amb un dia radiant. I aquests dies radiants es pot aprofitar ben abrigats per a fer observacions astronòmiques. Acabem amb un apunt. Esta és l'estació espacial. Recorden que està orbitant a la Terra. És del tamany de quasi un camp de futbol, el tamany. I demà la podrem veure. Evidentment no podrem veure això. El que veurem serà el reflexe del sol en els panells solars. El que veurem és un punt en moviment en el cel. Què hem de fer?
Ara els comentarem. En esta estació, en aquests moments, hi ha 6 persones, hi ha 6 tripulants. Recorden, fan una volta a la Terra cada 90 minuts. Cada hora i mitja fan una volta i es passen 6 mesos en òrbita. De fet, 3 d'ells ja baixaran el dia al mes de març. Hem de fer mirar demà, cap a l'oest, apunten en el mòbil, 8 menys quart, a les 7:45 demà. Miren cap a l'oest, hi haurà una estrella brillant Venus i podran passar l'estació espacial cap al nord, cap al seu sostre, passant en aquesta hora entre les 8 menys quart i les 8 menys 10. Amb este punt acabem. Passen molt bona nit.